Zones d'aparcament regulat. En un govern seriós és una eina per afavorir la mobilitat i per afavorir la ciutadania, no per escanyar la mobilitat i escanyar la ciutadania. I senyor alcalde i senyora Ors, el que estan fent amb les polítiques de mobilitat i d'aparcament és un error molt greu. És un error immens. És un error massiu que afecta a tot el gran centre de Tarragona, perquè en altres zones sembla que no s'hi posen, però al centre de Tarragona no deixen un espai que no quedi pintat de colors. Això és una imatge de la zona de Joan 23, pintat de verd, on no hi ha edificis ni veïns. Si n'hi haguessin, tenen aparcament privat. I per tant, en conseqüència, està buit. Al costat tenim solars plens de cotxes que es juguen als baixos i la seguretat perquè han d'aparcar allí, perquè no es poden permetre, òbviament, pagar el preu d'una zona blava, perquè una zona verda és el preu d'una zona blava, més de 4 euros, 2 hores, màxim 2 hores, si no, multa. Jo crec que això no és massa raonable ni massa intel·ligent. Aquí tenim un altre carrer del mateix entorn, aquí amb edificis, però com que els dèiem que ja tenen aparcament privat, també està buit. Aquí tenim un espai on, evidentment, està buit, però veiem que el pas de vianants està per pintar, és a dir, tenim pintura de tots els colors menys la blanca. Aquí veiem un entorn diferent, veiem l'entorn de Florenci Vives, era zona verda, per tant hi havia rotació, però els veïns podien pagar un preu reduït. Hem castigat els veïns. I aquí tenim un exemple contrari, una zona taronja, està plena, funciona, amb un entorn perifèric de la ciutat com és aquest. Això, obra del govern, en aquest sentit, d'Esquerra Republicana. Escolti'm, a Joan 23 van dir que havien parlat amb l'associació de veïns i va haver de sortir l'associació de veïns a desmentir-ho. No estava acordat. Ens trobem que és el preu d'una zona blava en una zona que està a 2 quilòmetres del centre neuràlgic i que penalitza a malalts, familiars de malalts i personal de salut del Joan 23, de l'equipament capital, equipament públic sanitari de Tarragona. A Tarragona 2 han parlat amb el PACS, han parlat amb els professors, han arribat a acords, perquè a Tarragona 2 el que hem fet és posar preu de zona blava, excepte els residents, és a dir, és una zona verda, però per tothom serà preu de zona blava, que no pagarà ningú, que per tant queda privatitzada la urbanització. Encara que els veïns poguessin estar contents perquè ja els beneficia, queda desèrtic. No té sentit. A Florenci Vives, com deien, han castigat, no han parlat amb l'entitat veïnal i han decidit castigar els veïns. Senyora Ors, si el model no és la recaptació, quin és el model? Volem que ens expliqui quin objectiu persegueixen buidant els carrers i castigant a tants sectors de la població. El nostre model és omplir els carrers, no buidar-los, i omplir-los tant com sigui possible de mobilitat sostenible, però de totes les formes de mobilitat, perquè volem que la gent vingui a Tarragona. Si la intenció és recaptar, no se m'acut idea més mal muntada, perquè què recaptem amb carrers blaus i verds buits? Si haguéssim almenys posat zona taronja, seria €1 al dia. La gent s'ho pot permetre, l'Ajuntament ingressaria, els carrers estarien raonablement plens, hi hauria raonablement lloc per aparcar i els veïns podrien tenir descompte, tothom hi guanyaria. Hem triat el pitjor model, el que hi perd tothom, hi perd l'administració, hi perd la ciutadania. No cal dir que en quin lloc deixen els companys d'en Comú Podem, amb els quals van arribar a un acord públic per apujar els impostos. Al final, incomplint aquesta part, suposant que l'acord digui això, perquè no ho sé, però pel que s'ha dit públicament, incomplint aquesta part, la ciutadania té que pagar els impostos, als quals ens hi oposàvem, i té que pagar les zones regulades que s'havia compromès a fer a partir de la zona, a partir del PEMUS. La norma ha de ser simple i justa. És molt millor això que una mala norma plena d'excepcions contradictòries, com per exemple dir que els treballadors que visquin en una zona verda i els empresaris sí que podran tenir uns determinats descomptes, però els treballadors que visquin en zona blanca, taronja, blava, o el personal de la salut, o els malalts o els seus familiars, aquests no, i que els bombin. No té sentit això, no en té. És millor una norma simple i justa. I com que, gràcies a Déu, això, alcalde, només és pintura, això es pot arreglar. Vol una mica d'autocrítica i una mica d'humilitat. No sé si n'hi haurà, però els demanem que deixin sense efecte les noves zones regulades fins que s'aprovi el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que no facin més zones regulades fins que hi hagi aquest pla. Els demanem diàleg amb els grups polítics i diàleg amb tota la societat tarragonina,
que reverteixin, si s'escau, les males decisions preses amb els colors que no són correctes i en el seu moment pintin de taronja en tot cas. Que quan facin pintura per cobrar, almenys deixin reserves per persones amb mobilitat reduïda que no ho han fet, o per càrregues i descàrregues que no ho han fet, o per motocicletes, encara que no paguin, que també tenen dret i no ho han fet. I finalment, que ja que hi són, comprin també pintura blanca per pintar la senyalització horitzontal i els passos de vianants perquè ens hi va la seguretat. Gràcies.